A l'inici de la Cimera de l'Aigua a Nova York, moviments per la justícia de l'aigua de tot el món han presentat un manifest per demanar que s'aturi la privatització d'aquest recurs bàsic. Representants dels pobles indígenes, organitzacions internacionals i també la plataforma Aigua és Vida consideren que aquesta conferència mundial és crucial perquè els països donin prioritat a la gestió pública per al bon estat dels rius i punts d'aigua dolça en un context de crisi climàtica en què cada cop serà més escassa. Que hi pugui haver més control públic per tal de facilitar aturar els processos d'acaparament d'aigua per part d'interessos privats i facilitar processos com el de remunicipalitzacions que tenim a Catalunya, on tenim ja més de 30 remunicipalitzacions. Hi ha informes de Nacions Unides, de relators especials del dret humà a l'aigua, que asseguren que la privatització és un perill per la consecució del dret humà a l'aigua i al sanejament.